Hola, em dic Sílvia Jansà i soc professora de l'Escola IPSI. Les meves aficions principals són les matemàtiques, la naturalesa i els animals que m'encanten i el teatre. Vaig decidir ser professora d'alguna manera perquè tota la meva vida havia estat fent classes. Recordo que de petita, quan estudiava, ja explicava la lliçó que m'havia après als ninos que tenia col·locats a damunt del llit. Era la meva forma d'estudiar. Així m'assegurava que ho havia entès perfectament quan era capaç d'explicar-ho. I per mi era molt divertit. I sempre, d'alguna forma, he estat com explicant les coses que estudiava, també ajudant a companys de classe, fent classes particulars. Per tant, d'alguna manera m'hi vaig trobar perquè tota la meva vida havia estat fent de professora. A veure, els meus inicis com a professora van començar fent classes particulars. Quan era molt joveneta, tenia 15 anys, i la psicopedagoga de l'escola on anava ja em passava alumnes de primària que necessitaven ajuda, i per tant vaig començar molt jove a fer classes particulars. Mentre era estudiant vaig continuar fent classes particulars a alumnes més grans, de secundari i batxillerat, i a Montsou, etc. I quan vaig tenir el CAP i vaig acabar la carrera, doncs ja vaig buscar feina com a professora a jornada completa, per tant, en plan professionalment. Vaig començar a ser tutora el meu primer any a l'IPSI. Al cap de 4 mesos d'aterrissar a l'IPSI, una companya, l'Helena, es va quedar embarassada i jo vaig agafar la seva tutoria de segon d'ESO, i des d'aleshores fins ara sempre he estat tutora. En el meu cas, jo crec que depèn de cada tutor, però jo crec que en el meu cas els alumnes que m'han tingut i em coneixen saben que sóc una persona molt propera, i jo crec que és un vincle bonic. De fet, sóc bastant la tutora de les abraçades col·lectives i de fent pinya i de tutories d'aquestes d'emocionar-nos una mica, de que faig saltar la llagrimeta, i sempre agraeixo aquesta proximitat o aquesta confiança. Jo crec que els alumnes normalment sempre em tenen confiança i m'expliquen coses i em demanen ajuda i es deixen ajudar i s'acosten a mi, i crec que és un vincle sempre com molt bonic i molt sincer. Jo almenys ho visc així, i vosaltres que em coneixeu podreu dir alguna cosa, però jo ho visc així, com un vincle molt proper i molt honest i afectuós, i no sé. El que més m'agrada de ser tutora és aquesta part de proximitat amb l'alumne i de veure com a vegades donant petits consells o petites pautes i veus que la persona se sent millor, que acadèmicament progressa, que no se sent sol, que se sent acompanyat o acompanyada. Aquesta part més humana, no tant el seguiment de notes, que també, però sobretot m'agrada aquesta part més personal, més emocional. El límit d'emportar-se els problemes dels alumnes a casa a vegades costa de posar, i també té molt a veure amb l'experiència. Els meus primers anys com a tutora em costava molt més, inclús com a professora, abans de ser tutora, també costa. Jo com a professora també estableixo vincles amb els alumnes, i segons la situació o segons la magnitud de la tragèdia, a vegades és bastant inevitable arribar a casa i encara notar la motxileta a sobre. Però amb el temps, amb els anys, aprens a separar les coses, i cada cosa té el seu moment i el seu espai, i jo crec que és bastant l'experiència que t'ho ensenya. Els meus primers anys recordo que somiava a vegades i tot amb els alumnes, i ara, gràcies al que sigui, no. O no gairebé mai. Si no és el cas que marquin una distància claríssima i que no m'expliquin res i que quan pregunto baixin la vista i s'amaguin, doncs jo crec que sí, que en un any dona temps. A vegades és qüestió de setmanes, com dic, i d'altres vegades és impossible perquè hi ha una barrera allà que no es pot travessar, i bé, no hi ha res a fer, però vaja, normalment en un curs jo crec que conec a tots els alumnes que he tingut, i a més tinc la sort d'estar en diferents nivells, per tant, no només els conec un any, sinó que els veig créixer, i això també em dona molta informació i fa més vincle i aquestes coses.
Moltes. Les diferències entre una tutoria de segon i una de quart són moltes. Cada edat té les seves coses, a segon són més petits, necessiten un tipus de consignes diferents, el discurs és molt diferent, quan entres a la classe també te'ls trobes tirats per terra d'una forma diferent, no? És el que en diem més xiqui-parc. A quart, a veure, les coses ja s'entenen d'una altra manera, els discursos es poden donar en un to diferent, hi ha menys desgast en aquest sentit. I després també hi ha una part molt bonica, que és el tema d'ajudar-los en un any, que és l'any d'orientació, no? És l'any que estan pensant què faran el curs següent, i llavors és una edat com molt especial d'acompanyament pel que implica, no? O sigui, a segon els has d'ajudar a créixer i a quart, d'alguna forma, els has d'acompanyar en la seva decisió, que tot i que no sigui determinant en absolut, però sí que és molt important, i llavors, i a nivell d'activitats que pots fer tutoria i tot això també és molt diferent, sobretot perquè l'edat és diferent, la forma de pensar, la forma de relacionar-se entre ells també és molt diferent i personalment, pel meu tarannà, jo crec que caso millor amb els alumnes de quart que amb els alumnes més petitons. Em sembla molt bé que hi hagi tutories individualitzades per a alumnes amb dificultats, perquè penso que cada vegada les classes són més nombroses i un tutor per tanta colla d'alumnes a vegades no permet el temps suficient per dedicar-te a les necessitats concretes de cada alumne. Per tant, penso que des que es van establir aquestes tutories individualitzades s'ha fet un gran avenç. El tutor d'alguna forma disposa de temps per ajudar els altres i aquests alumnes que necessiten més temps o una ajuda més personalitzada disposen també de més temps amb el seu tutor individual. Jo crec que tots guanyen. Guanyen els professors perquè tenen la sensació de poder ajudar millor els alumnes i guanyen els alumnes perquè poden ser ajudats d'una forma molt millor. Sí, jo penso que totes les escoles haurien de tenir un pla d'atenció individualitzada, adequat i suficient. Llavors això, clar, demana recursos i cada escola fa una mica el que pot, però sí, jo penso que totes les escoles avui en dia han de tenir l'ull posat a atendre els alumnes com ho necessiten, amb tot el ventall de diversitat que hi ha, i crec que sí, que aquest pla és necessari a totes les escoles.